El nou confinament nocturn entre les 10 de la nit i les 6 de la matinada ha obligat a canviar els horaris d'algunes de les activitats culturals que hi ha programades per aquestes dues properes setmanes fins al 9 de novembre. Tot i que els equipaments culturals poden tenir obert fins a les 10 de la nit i els espectadors tenen de marge una hora per arribar a les seves llars amb les entrades dels espectacles com a justificants, ha calgut avançar alguns horaris per garantir que els espectacles puguin acabar a temps. A Banyoles, la mesura afecta el documental Amazona, que es projectarà aquest dijous a l'Auditori de l'Ateneu i que, en comptes d'estrenar-se a les 9 del vespre, s'avança a les 8. També a les 8 i a l'Auditori de l'Ateneu, divendres, es podrà veure l'espectacle El Nus la Flor. Al Teatre Municipal aquest dissabte 31 d'octubre es podrà veure Els Bruguerol dins el Festival Temporada Alta. En aquest cas es manté l'horari previst a 8:45 del vespre. Pel que fa a la resta d'equipaments culturals, la biblioteca i els museus de Banyoles es mantenen els horaris de les diferents activitats previstes perquè ja acaben abans de les 9 del vespre. Els equipaments esportius, com camps de futbol i pavellons esportius, es tancaran també a les 9. Alguns dels grups de l'aula de teatre han reprogramat les classes per poder acabar a aquesta hora i l'Escola Municipal de Música també ha reorganitzat els horaris per adaptar-se a les noves restriccions. Pel que fa a l'espectacle Àngelus Novus, que la nova companyia Eironeia Teatre havia d'estrenar del 27 al 29 de novembre a la Factoria d'Arts Escèniques, s'ha hagut de suspendre perquè els actors no poden complir amb els assajos dins els horaris que estableix el confinament nocturn.